autoritats, família, amics, sieu benvinguts. Quan el Balla em va proposar ser la pregonera del mercat medieval d'aquest any, em va sorprendre tant que la meva immediata reacció va ser negar-me. Continuar la conversa i em va posar els seus arguments per convencer-me. He de dir que una vegada haver paït la proposta, pens que és per mi tot un honor ser-ne la pregonera. Em sento afalagada i espero que està a l'alçada. Per als que no em coneixeu, el meu nom és Marisa, filla d'en Joan Rai i de Neu, o la dona d'en Serra, o la mare d'en Núria Arnau, o la de la Merceria, o la de les Igos, com diuen moltes de les meves clientes. Aquestes diferents identificacions m'agraden. Són pròpies d'un poble. Tot i així, he de dir que troba a faltar el costum d'identificar les famílies amb el mal nom. M'agrada recordar Cana Butxa, Cana Galvis, Cana Moma, en Rebé, Cana Borró, Madà Patrona, en Vinito, Can Renyón, Can Falunyes, sa tia Pirlita, es compra un carbó, sa tia Regalada, sa tia Fornera, i tants i tant d'altres. Em fa llàstima que es perdi. Pens que formen part de les nostres arrels com a poble. I això és el que soc. De poble. Gavellina de soc arrel, com el meu pare i els padrins, i molt d'orgull estimar aquesta terra. Els meus llinatges són Nebot i Cano. D'ells em voldria fer un incís. Com veus, el Nebot prové de les nostres contrades, Cano, de terres andaluses. Però, malgrat els quilòmetres que separaven les dues famílies, tenien una complicitat en comú. Les dues es dedicaven a l'artesania. El padrí Xerafí Nebot era fuster. Era capaç de fer qualsevol estri amb la fusta. Però el que jo destacaria de la seva tasca eren les filigranes que realitzava en marqueteria. A la padrina Maria Baguer li deien sa sestresa. Era cosidora i tenia taller de lotes aprenent l'ofici. També feia calça. Els meus inicis amb el punt foren amb ella. Si m'ho permeteu, aprofitant que enguany és l'any de la dona, voldria retre-li un petit homenatge. Recordar-la com el que va ser una gran lluitadora pels drets de la dona. L'altre padrí, l'andalús, José Cano, es dedicava a l'artesania de la pell i acabant sent maestro guarnicionero de la cavalleria militar. Del meu pare, que vos puc explicar que no sapigueu. Em podria parlar hores d'ell, però no ho faré. Encara avui, després de 11 anys de la seva mort, el troc molt a faltar, i sobretot en moments especials, com el d'avui. Fa 15 anys, jo seré en aquest pan, escoltava el seu pregó. Avui, jo som darrere del fariscal, però mira el pan, i ell no és. M'agradaria només inventar la seva experiència com a sastre, que amb els anys se centrà tan sols en la costura femenina. Aquesta és la que jo sempre vaig viure. La meva mare
sempre al seu costat, passat d'eixamples, embastant o fent traus. Però ella també rodava màquina. Em vaig veure moltes de queixades per les rumbies del poble. Com veus, jo sempre vaig estar envoltada de fils i gules. Però la meva passió no era cosir, sinó el punt de calça, com la meva padrina. Fa 38 anys, en Llucià i jo vam obrir la botiga. I a partir d'aquí, la passió per les labors es va convertir en la meva professió. Quan l'any 2000 es compliren 700 anys de la creació del poble de Gatapega, l'Ajuntament va pensar a realitzar un esdeveniment festiu. Aquell va ser l'inici del mercat medieval, tot un encert. L'any següent, el poble es va contagiar de l'èxit i s'involucrà activament. Jo en vaig ser un. Posant-me darrere una paradeta i oferint el meu treball artesanals i realitzant tallers per als nens. En el transcurs d'aquests anys, el mercat ha sofert una transformació. Troba a faltar, per exemple, el salteri, instrument tan desconegut per molt de nosaltres, els abanderats de Tortosa, els diferents artesans que venien de fora de l'illa, entre altres. Però, tot i les dificultats, s'ha aconseguit perdurar el temps. Aquest mercat, protegit per les murades del castell, d'on es divisa un paisatge encisador, i els seus peus, el poble que l'envolta, ens retorna al passat, al punt de partida de la nostra història. El castell és la mare del poble, de la nostra cultura i de la nostra llengua, el català. I és per això que ens cal admirar-lo, defensar-lo i, sobretot, respectar-lo. Precisament avui, 18 de maig, en fa 35 anys de la seva adquisició. I quan és que verdaderament apreciem lo nostre? Quan ens allunyem de les nostres contrades? A en Llucià i a mi ens agrada viatjar. De tornada, quan arribam a l'illa, sempre comentam el mateix. És molt bonic d'allà on venim, però a Gatapega. A Gatapega és que ho tenim tot. Mar, muntanya, aquesta lluminositat del cel. Agafam el cotxe i camí cap a casa, supòs que per al cansament, és silenciós. A l'indret de Sona Moana, quan ja et diguis adéu castell, la meva ment fa un recorregut per tot el nostre litoral costaner i flueixen dins mi un munt de records. Font de Sacala, amb el Padrí Xerafí a cercar aigua a la font. Naladern, per damunt les roques, per agafar quatre cornets i dues pitjorides per posar a l'arròs. El carregador. Aquesta platja tan íntima, tan familiar per als cavallers. D'aquí sí que entén de records. Des de la infantesa fins a la maduresa. Amb els fills, na Núria i l'Arnau, on ells varen aprendre a nedar. Les estades amb els amics a la terrassa de Can Morell. No calia xerrar, només gaudir d'aquest paisatge tan meravellós. Després, la produscada. Aquí els records són amb el fotògraf Amadeo. Amb els amics baixàvem a peu fins a casa seva. Ens feia passar i començava tot un ritual de postures. El cap alt, un braç aquí, l'altre allà, les cames juntes, el cabell en costat.
I quan tot ja era punt, ell, rere aquella captivadora càmera, es tapava el cap i, clic, immortalitzava la bellesa de la nostra joventut. Son Moll, on varen viure anys, els anys del punt turístic, feia feina a l'Hotel Gili, avui una forana. En té molt bons records, hi ha algun de Marc, però el que visualitzo ara mateix és la posta de sol. La mar, com un mirall, el meu germà, un nina, jo, una fadrineta. Els nostres peus, damunt la fina arena, i el les canyes pescant marbres. Escoconat, el moll, on a l'horitzó es veuen les barquetes dels calamars. Calegat, a l'experiència de la seva aigua, els colors turqueses, que no, com no he vist mai a altre lloc. La pujada al far, a Llucià i jo, amb els 600. Curva a la dreta, curva a l'esquerra, fins a arribar a dalt. Quina meravella, ets un altre món. Arriba a Calagüera, platja emblemàtica del litoral gavarí. Aquí, els records sí que són de la meva infantesa. A l'altura dels Pins de Botegues, el padrí Xerafí, la padrina Maria, la tia Magdalena, la meva mare, la cosina Virgini i jo ens banyàvem. I arriba el Garriguer, que ens vol treure de l'aigua, i diu: aquesta platja és privada. Jo penso que ara el Garriguer hauria de ser aquí, per fer-nos pas al capellins per entrar dins l'aigua. Quins canvis! Cal una esquida, amb les seves dunes al Montgròs, on acostumàvem menjar les panades el dia de l'Àngel, i on inauguràvem l'ecofestival amb el primer gàstico. Però bé, ara ja arribem a casa. Ens difuminen els pensaments i la ment en blanc. Puxo l'escala, m'aturo el replà i davant meu veig el castell il·luminat. En quedo un moment contemplant-lo i em dic: que ho sóc de feliç, aquí, al petit país del meu pare, en Joan Roig. Moltes gràcies per haver-me acompanyat. Ara, ja només em resta dir: gavellins i visitants, gaudiu de la festa, que el mercat ja és inaugurat.